Representaran quatre obres en aquest format, obres curtes però dinàmiques i amb l'objectiu de transmetre el missatge de forma clara i precisa. Diumenge podrem gaudir, com dèiem, de quatre obres. Dues d'elles ja s'han representat aquí al poble i, de fet, n'hem parlat a l'informatiu. Es tracta de l'obra entre llençols i perduts. De les que no hem parlat és de les altres dues. La primera es titula Matarrates, una comèdia representada per Isabel Felit i Pili Munts sota la direcció de Joan Llevador. Precisament, el director va ser aquesta setmana al Cafè del Matí i ens va explicar de què va l'obra. L'escoltem. I no t'explico per què, d'on ve ai, el nom, ai. perquè això Se sap al final de l'obra. És bueno, una comèdia molt potent que dura aproximadament un quart d'hora com el reste de les obres que, que representarem aquest diumenge. Uh -huh. I eh, on la Pili Mons, que tots coneixeu, i la Isabel Feliz, que és la primera vegada que primera fa teatre... La primera vegada que fa teatre. La primera vegada que fa teatre uh -huh. i que sorprendrà a tothom. Hem fet una molt bona feina i vos agradarà i molt. Llavors són dues, dues la Pili i l'Isabel, que interpreten dos personatges, dues presses que estan que coincideixen en una galeria de la presó, quan, una, quan la jefa, quan la saladora, els hi ha ordenat que freguin el terra. Són dos personatges ben diferents, com de la nit al dia, una, la eh, aquesta noia que no ha fet mai teatre, representa una veterana de la presó a qui totes les companyes hi tenen por eh, perquè ja és una dona amb moltíssima experiència de, de, de la presó. Mm. I la Pili, que és una dona que trepitja per primera vegada a la presó encara que fa més d'un any que està tancada. I per altra banda, també podrem gaudir de l'obra Si us plau. En aquest cas, es tracta d'un drama interpretat per Isabel Petri i Jordi Rovira sota la direcció d'Albert Coll, qui també va passar pel cafè del matí i ens va fer 5 cèntims de l'obra. La meva eh, és un drama, i meu, no serà comèdia el meu, mm -hmm. aquest diumenge. Vull dir, no, no és una situació eh, divertida. comèdia, no, mm -hmm. no és una situació divertida, no. És un atracament i van a fer una denúncia i llavors la, policia i la, i la noia que va fer l'anúncia que té l'atracament mm -hmm. no, no es posen del tot d'acord i, i salten, salten xispes.